No fa gaire, el rei Joan Carles I ha fet posar una corona de flors al monument per als republicans espanyols que moriren al camp d'extermini nazi de Mauthausen. És la primera vegada que oficialment ha estat reconeguda l'estada de ciutadans de l'estat espanyol als terribles camps de la mort inventats i organitzats per Hitler i els seus col·legues alemanys. Però no va haver republicans espanyols només al camp de Mauthausen. En passaren per Dachau, per Sachsenhausen, Buchenwald, i també hi hagué dones deportades. Més d'un centenar de dones que havien deixat Catalunya o altres terres catalanes en 1939 i que van conèixer el nazifeixisme alemany al camp d'extermini nazi situat a Ravensbrück o a Mauthausen o a Bergen-Belsen o a Auschwitz. En record de les dones que hi passaren, anònimes algunes i altres mortes a l'exili, tenim avui amb nosaltres la Neus Català, pagesa del Priorat, tal com ella s'anomena, que patí la deportació a Ravensbrück després d'haver fet la resistència a França contra els alemanys. Neus, tu que has fet la resistència, has estat a França, tu que vas estar 1 any i mig, 18 mesos en el camp d'extermini nazi de Ravensbrück, com has passat tot això? O sigui, d'on vens tu? D'on procedeixes? Jo procedeixo de la comarca del Priorat. Però tu eres d'una família pagesa, no? D'una família de pagesos pobres. I el teu pare què feia? El meu pare era pagès, naturalment, però havia de fer també jornals. I després el meu pare era un home molt revolucionari. I ja des de petita a mi em va inculcar, sense imposar-se, em va inculcar unes idees sempre inconscientment, se'm va fer una consciència revolucionària, igualment que ell. És a dir, era un home que no estava en cap partit, perquè no n'hi havia al nostre poble, però quan hi ha la dictadura de Primo de Rivera, provocava, fent-nos cantar, el meu germà i ell i jo, 3 veus, l'Internacional, la Marsellesa, l'Himne de Riego i el Segadors. Tu, abans de la guerra civil, eres jove. Quants anys tenies, 1935-36? 1935-36, 20-21 anys. 20-21 anys. Vaig fer 21 anys quan ja feia mesos que havia esclatat la guerra. I tu quin projecte de vida tenies aleshores, sense pensar que acabaries, o sigui, que passaries tot el que havies de passar després? Jo volia ser infermera, perquè els pobles petits aleshores no és com ara, que tenim medis de transport, autos per sortir, és a dir, que estàvem confinats dins un poble petit, era molt petit, i no hi havia horitzons per una dona després que es casava. Una es casava i quedava ja a la llar, criar els fills, treballar molt, i és tot el que tenia. I jo tenia altres aspiracions de viure una vida menys conformista que les dones del meu país. I a més també estava impulsada per un desig d'ajudar sempre els més desvalguts, és a dir, els pobres, els captaires, els petits, els malalts i els vells. I quan va començar la guerra m'estava preparant ja per presentar-me un concurs per entrar a l'Escola de Fermers de la Generalitat el mes de setembre, però va esclatar el 18 de juliol la guerra i llavors va canviar tot. És a dir, que la guerra va tallar tot, va canviar la ruta de la meva vida.
Però tu no et vas inhibir d'aquella guerra. No, al contrari, va ser la guerra la que em va fer quedar al poble. Et va fer quedar... Em va fer quedar al poble perquè als primers moments ja també sabem tots com va passar, hi havia un cert desgavell, una certa desorganització, i jo vaig veure que allí podia ser jove, podia ajudar molt a organitzar la joventut i fer quelcom per a poder organitzar la guerra, perquè en aquells moments era una cosa que estava tothom de sorpresa i anàvem tots de bòlit. Aleshores em vaig quedar allí a ajudar a moltes coses, a organitzar les joventuts socialistes unificades de Catalunya, a ajudar a fer a l'Ajuntament, faltava gent per a fer els contractes de la reforma agrària, és a dir, sempre teníem feina. Tu consideraves que aquella guerra era una guerra teva, també? Bueno, jo no la volia, aquella guerra, no la volia com no la volia cap espanyol del poble, però vaig considerar que m'hi havia de posar i que jo havia de defensar la república, perquè la república, malgrat tot, havia obert uns nous horitzons per a les dones del nostre país, inclús per a les pageses. Tu, esclar, de tota manera, tampoc fas accions, diguem, massa a l'avantguarda, massa a l'avançada per haver de marxar, o potser si t'hagués quedat no t'hagués, no sé, no t'haguessin segurament fet desaparèixer. Per què vas marxar, tu? Vaig marxar perquè continuava, després quan ja les coses van estar organitzades, l'exèrcit popular regular arreglat, quan ja l'economia de guerra estava organitzada, els nois més joves s'havien anat al front, jo llavors ja no trobava que tenia res que fer, que havia d'ocupar el lloc que havia sempre volgut ocupar, ser infermera. Doncs que pensava que podia anar a un hospital de guerra. Havia fet el primer any i llavors vaig voler continuar i vaig voler anar a Barcelona. Em van ampliar a la Conselleria d'Afers Socials de l'Alcaldia de Barcelona i al mateix temps feia les lliçons teòriques a l'Acadèmia Fons, del doctor Fons, i les pràctiques a l'Hospital Clínic. I ja quan havia d'entrar a treballar com a infermera de sang, que diuen, a l'Hospital Valcarca, em van vindre a buscar que necessitaven noies amb responsabilitat, amb cert esperit d'organització per a poder portar el treball sanitari en colònies de nens. I jo no volia, però em van prendre pels sentiments, dient que eren nens abandonats, que eren nens que havien perdut els pares als bombardejos o al front, i que necessitaven gent que tinguessin sentiments que estimessin els nens. I llavors em vaig deixar emportar per aquests sentiments humanitaris per aquests xiquets i vaig dir, bueno, també és un lloc de lluita per ajudar la república. I així va ser com vaig començar a treballar com a infermera. I vaig ser un cap sanitari a la colònia de Premià de Mar. Tu vas passar la frontera al febrer, no?, de 1939. Amb quants nens vas passar la frontera? Amb 180 nens. Amb 180 nens. Amb 180 nens. Quina impressió vas tenir de com us rebien el poble a França? Com us van rebre? El primer contacte va ser molt dur, perquè portava tots aquests xiquets i molts eren germans i procuraven que aquells nens que eren òrfans, que aquests germans no els desapareixin mai. I amb una nena molt petiteta li van sortir els grans. I la infermera, que era una arpia, es veu que va voler dir que era la Serrampió i ens la volia prendre. Llavors no la vaig voler, me la vaig agafar als meus braços, els seus germans al voltant meu, tots els nens fent crits, i me la vaig emportar i aquesta xiqueta me la vaig emportar dintre. Però l'espectacle més penible, més pesarós per a mi, és veure que d'un costat passàvem les dones, les criatures, i de l'altre costat veia soldats de la República que s'havien batut durant 32 anys amb aquella valentia, amb aquell heroisme i que havien de deixar les armes en un munt. I això va ser un xoc molt terrible per a mi. Durant 32 mesos, no? De lluita. Durant els 32 mesos de guerra, aquests soldats que havien sigut, jo penso, els homes més ferms, i això ho han reconegut inclús els que ens han combatut, i s'ha reconegut després en els camps de batalla, en la resistència, que sempre que han pogut tindre espanyols dins els grups, els han buscat. Perquè els homes que tenien una experiència tenien un cor molt gran i lluitaven per un ideal d'humanitat i un ideal molt ferm. I tu, una vegada instal·lada a França, et cases, no? I jo volia també veure la segona visió del poble francès, i és gent. Jo no sé si t'ho he explicat alguna vegada en les converses que hem tingut. Gent del Socor Popular, llavors en el Socorro Rojo Internacional,
que no dormien ni menjaven, preparant el menjar tot el que podien per nosaltres. Era verdaderament emocionant. Aquella gent no podien donar abast. I llavors, naturalment, a mi m'ha quedat també aquestes dues visions de la França, els gendarmes i aquella infermera tan dolenta, i al costat de seguida, a l'entrar a França, aquesta gent del Socor Popular francès. I naturalment sempre he agafat les dues cares del poble francès. I entre aquesta gent hi havia el teu marit, el teu primer marit? No, el meu primer marit era al departament, a la província, on vaig anar a parar jo després. La majoria de la gent es van portar als camps aquests d'Argelès-sur-Mer, Sant-Cyprien, que van morir molta gent. A les primeres setmanes de l'exili van morir 15.000, de fred, de misèria, de malaltia, els ferits, per manca de cuidats van morir 16.000. I nosaltres, potser perquè portàvem nens, doncs ens van portar a uns refugis, que hi havia uns refugis, i ens vam anar a parar a un castell de l'edat mitja, en un poble de la Dordonya, o sigui que estava en un descampat. I on deien el Xató de Cossada. I allí doncs hi havia unes sales grans, sense portes, com qui diu, en fi. El metge, que hi havia un preventori en prou, el van fer director de la nostra colònia, i aquell home, cal dir que, amb idees molt equivocades, malgrat tot tenia un gran cor, i va fer tot el que va poder per nosaltres. Després vaig ser pogut que va fer la resistència, aquest home, i vaig discutir molt amb ell, explicant el que havia sigut la guerra d'Espanya, perquè tenia una idea molt equivocada. Els rojos per ells, el que deien que érem els rojos, els republicans, doncs per ells doncs érem gent que havíem perdut la guerra perquè érem uns desorganitzats, perquè érem això, perquè érem allò, tot el que havia dit la premsa reaccionària. I jo de seguida, doncs, amb l'intèrpret que portàvem, de seguida em vaig explicar, i aquell home va ser molt comprensiu, molt humà. Per contra, hi havia una infermera jefe, que era molt dolenta, que era una feixista, s'ha de dir així, que pegava cops de sabat als caps dels meus nens, i un dia vaig encarar-me i li anava a tirar un cop de sabat a la cara d'ella. Aquest va ser és a dir, que en cada moment de la meva entrada a França vaig tindre la sort de trobar gent, les dues cares de la França, i per això jo no puc confondre com molta gent que només han trobat gent dolenta des dels primers moments. Jo des dels primers moments he trobat el poble d'un costat i els representants de les forces reaccionàries i del govern que ens va rebre al mateix temps. Després, al cap d'un temps, quan tu ja t'has casat o estàs a punt de fer el viatge de noces, em sembla, t'enroles a la resistència. Tu, la teva lluita a la resistència francesa, estaves en un altre país. És que també la consideraves teva? Absolutament. I quina feina hi feies? I jo considerava que la meva lluita, perquè nosaltres havíem perdut. Jo sempre he considerat, i ho dic per tot arreu, que sí, la guerra d'Espanya fou una guerra civil, però fou una guerra també internacional. Fou la primera batalla de la Segona Guerra Mundial. No hem d'oblidar que hi van haver forces estrangeres. Hi van haver les brigades internacionals voluntàries, en totes les guerres n'hi ha. Però nosaltres eren guerres d'intervenció, eren exèrcits d'intervenció. Els 120.000 soldats italians, la Legió Condor, els Messerschmitt, les legions maures. I això era una por. Vas veient i vas llegint inclús la història escrita pels uns i pels altres i veus efectivament que si no hi hagués hagut la intervenció estrangera, Espanya hauria salvat la república i s'hauria salvat la guerra. No hi hauria hagut la Segona Guerra Mundial. I tu què tens aquesta idea a França quan continues lluitant? Doncs jo continuo lluitant pensant que, com Espanya també lluitava per la pau del món, a lluitar també França per la pau, per la llibertat i la independència de França, també lluitava per la independència del meu país. I tu quina feina hi feies a la resistència? Els primers moments va ser. Jo vaig treballar una mica amb franc tirador, que diuen, és a dir, que no tenia contacte amb ningú, però jo sempre, com que jo era catalana, entre el català i 4 paraules de francès, mantenia amb els pagesos de la Dordonya que parlen la llengua d'oll, que si parlen a poc, doncs s'assembla molt amb el català. Aleshores jo sempre buscava tindre amb gent que tenia en ràdio, enterar-me de tot el que passava, i explicar la política de Peteny i de Laval, perquè la gent als primers moments hi van caure, molta gent hi van caure. Llavors jo, pobre ignorant,
sent de l'estranger, anava al mercat cada dissabte i explicava a la gent que havien de tindre confiança i que s'havien de preparar, que la lluita seria molt dura i que els alemanys no eren, no, perquè encara estàvem en zona lliure, que deien, encara no els havien vist ben bé amb tota la seva potència, amb la seva cara dels SS, no l'havien conegut, però els diria que això només era un parèntesis, que ho coneixerien i que veurien que la França estaria assolada i la robarien i patirien tots els francesos i que s'havien de preparar i que no havien de creure això, que havien de lluitar, que es tractava de la llibertat de França. I es creien? I hi havia gent que en creien, d'altres que em deien no, faci atenció perquè la denunciaran. En fi, jo anava fent així fins que em vaig casar el dia últim del 42 i aquell dia va ser el primer dia que vam agafar els dos primers maquisards, que eren espanyols, i els vam amagar en una cova perquè havien d'anar al treball obligatori. I no volien anar-hi, naturalment. El cap de la xarxa francesa, el primer cap que vas tenir, com et deia tu? A mi em deia la puça. I per què et deia la puça? Perquè soc petita. Però això no m'ho deia més ell, perquè el meu nom de guerra era Polina. I a tu per què et van detenir? Perquè em va tenir perquè em van denunciar. Et van denunciar? Un fals maquisar. I aleshores vas estar un temps a la presó, no?, a França? 2 mesos a la presó de Llimotges. De Llimotges. De Llimotges, que dius tu, que jo he hagut de buscar, el que és Llimotges és Llimotges. Vaig estar 2 mesos allí i allí vam continuar la resistència. I després et van passar? En la forma de passar partes de guerra a tots els de la presó. Vam arreglar-nos amb un guàrdia de la presó civil, dels drets comuns, que eren els francesos, i veu que n'hi havia un que era de la resistència, i cantant una cançó francesa ens passava les partes de guerra. I llavors amb els que els servien la sopa anàvem passant, perquè pel nostre costat ho fèiem passar de finestra en finestra, però a l'altre costat no podíem, perquè la presó es quedava tancada amb 2 trossos, en fi, la nostra nau. Llavors havíem de passar per l'altre costat perquè passar les partes de guerra. I com és que van decidir de deportar-te? El que va ser milagrós que no em van fusellar. Que va ser estrany que no em van fusellar. Vaig estar condenada a cadena perpètua. És a dir, és igual, condenada a mort. Va estar deportada i sabíem nosaltres que... O sigui, tu quan vas veure que et treien de la presó sabies on anaves? Sí, i quan vaig començar la resistència, quan vam començar la resistència, sabíem que ens jugàvem. Ho fèiem conscientment. Però sabíem que s'havia de fer i ho fèiem. A quina estació et van portar? Per marxar cap a Alemanya? Sí. Em van portar al camp de Compiègne, que és allà on ajuntaven de totes les presons, la gent quan ja es preparaven per portar els deportats. En el teu comboi éreu moltes dones? En el comboi érem el comboi que diu 27.000. Era el primer gran comboi de dones que va arribar a Ravensbrück. Veníem totes de França. I quantes éreu? 1.000. 1.000. Tu a Compiègne vas veure per darrera vegada el teu marit, no? Quan arribava a Compiègne, jo em vaig posar a la finestra perquè com que ell ja sabia que havia marxat 8 dies abans, aquella cosa vaig dir potser el veuré i efectivament veia com el tren marxava a poc a poc i amb aquells forats que hi havia, amb aquells vagons de bestiar, vaig veure el meu home que també estava mirant a veure si em podia veure a mi. I jo no sé el que devia dir perquè tothom plorava, fins una CS, i vaig girar i es va posar a plorar. O sigui que tu el vas poder veure, no el vaig veure mai més, però el vaig veure en aquells moments. Jo no sé el que devia dir, estava desesperada, ell cridava, jo també, però ell ja marxava cap a l'est i jo em quedava a Compiègne. I quan el teu comboi, quan vau pujar les 1.000 dones, sabíeu que anàveu als camps de la mort? Sí, estàvem conscients. A més, ens van llegir la sentència el dia abans de marxar. Amb quina moral hi anàveu? Amb una moral de ferro. Teníeu relació entre vosaltres a dins del tren? És que ens van posar 80 dones en un vagó de 4 cavalls. 80 dones? 80 dones. I quants dies us vau tenir? 4 o 5 dies, així. No van obrir per res? Una vegada sols. I us ho havíeu de fer tot a... Teníem allí una espècie de... com els d'això de carburo, ho havíem de fer tot a dintre. Quina és la teva primera impressió d'un camp d'extermini nazi, del camp de Ravensbrück? És que ho sabrà ningú explicar mai, això. És indescriptible. Nosaltres vam arribar a les 3 del matí amb un fred de 22 graus baix zero.
ens van treure a cops de bastó, havíem d'acompanyar els que estaven malaltes perquè això no els haurien matat a cops, amb els gossos que ens lladraven, amb els SSS que cridaven com a bojos, i ens van fer passar a la porta del camp amb 2 files d'SS homes i dones, i ens van portar pel carrer, per un dels carrers del camp, era de nit, naturalment gelava, però era tot blanc, era negre i blanc, perquè el camp era negre, però es veia blanc del gel, no? De neu de gel. I passant al costat d'unes barraques vam veure unes dones que, com que 1.000 dones feien soroll, naturalment, vam veure unes dones amb unes finestres i vam pensar que eren mortes, que sortien d'una tumba. Exactament. No tenien cara de dones vives, més tenien els ulls de viu, el de més eren cara de cadàvers. Ara hem vist una foto teva quan encara feies la resistència, 2 mesos abans de ser agafada, i ara estem veient una foto també teva de quan va sortir alliberada del camp d'extermini nazi. Què va significar per tu ésser dona i deportada? Ésser dona i deportada va significar, jo penso que igual que els homes, però amb una condició que les dones eren doblement explotades, és a dir, oprimides en tant que dones. Si els alemanys, els nazis, acceptaven malament els oposants i els resistents, encara tenien molta més ràbia que ho fossin les dones. Quantes espanyoles i quantes catalanes creus que van passar pel camp de Ravensbrück? No podem dir mai perquè el fitxero de Ravensbrück es va cremar. Així com altres camps no poder portar un control, allí es va cremar tot. Nosaltres hem pogut visitar 25 departaments dels 95 que té França. I amb testimonis de dones franceses que n'han vist un grup, no ens han pogut donar el nom, però que n'han vist un grup, el comboi de Brahms, que en van sortir 400 en pocs dies abans de la lliberació. És a dir, anant recapitulant amb tots aquests pocs departaments i els testimonis que tenim, jo penso que si diem més de 400, diem poc. Però així serà impossible, no se sabrà mai. No se sabrà mai. A més, vosaltres hi vau entrar com a franceses, veritat? Clar, ens van barrejar com a franceses. A més, no ens van donar mai la lletra de S d'Espanya. A més, llegint llibres que parlen de les franceses a Ravensbrück, de tant en tant parlen de vosaltres amb nom francès, la Neige. Sí, la Neige, bé. També m'ha explicat això la Dolors Gené, la Lola Gené i la Carme Boatell, que va morir. Ara precisament estem veient la cara també de la Lola Gené, que al mateix temps en què feia poc, vaja, que s'havia acabat la seva deportació, igual que tu. Tu recordes alguna companya espanyola o catalana que morí en el camp de Ravensbrück? A Ravensbrück no, perquè només nosaltres vam estar només de passatge a la quarantena. Totes les dones anaven a parar al camp de Ravensbrück, que era especialment per dones, però després ens posaven en comandos de treball. I a nosaltres ens va portar al cap de 40 dies cap a Txecoslovàquia, el país sudet que diuen, que havien annexionat els nazis. I vam anar a parar un comando que feia part de Flossenburg. Així com Ravensbrück era camp de treball oficialment, però era un camp de la mort lenta com tots, aquell era un camp oficialment d'extermini. I allí doncs em van anar a portar per a fer producció de guerra. Allà et van parlar de la Mimí? I allí vaig conèixer la Mimí. La Mimí era una noia que venia de Pau i també estava la seva cunyada que es deia Helena. Hi havia la Sabina González. Després va vindre més tard la Carmen, la Lola Gené. I la Mimí no feia part del meu comando de treball. Hi havia comandos, subcomandos de treball. Aleshores, però el que ha presenciat la Lola és que abans que s'emportessin a executar la Mimí, que jo coneixia molt, que anava moltes vegades a parlar, era molt maca, molt bona noia, era mare de 2 nens, molt joveneta, doncs ella va veure com les van bastonejar amb les capaldilles aixecades, els van donar 50 cops de bastó, amb una francesa, amb una soviètica i amb una espanyola. Per què la van penjar, la Mimí? Perquè havia fet sabotatge. No s'ha sabut mai l'autèntic nom d'ella o on va néixer?
Ningú ens ha volgut explicar res. I ho hem demanat i pensem que hi ha companys que ho haurien volgut fer i no han volgut fer-ho. Jo tinc la convicció que no han volgut fer, perquè cada vegada que els hi he preguntat han baixat el cap i no han respost. I també has parlat abans de la Sabina, una pagesa dels Pirineus. Sí. Que era una dona gran. Era una dona una mica més gran que jo. No gaire més, una mica més gran que jo, sí. Potser tenia 4 o 5 anys més que jo. Però jo no la vaig conèixer al camp, perquè el nom de Sabina a mi em semblava que era un nom francès. I clar, la vaig conèixer al cap de 30 anys. Però ja alliberades, naturalment. I la seva mare havia mort al camp. I ella havia estat agafada a la seva mare, i la seva mare va morir a Ravensbrück. No sé si hauràs vist algunes fotos on hi ha munts de dones mortes. Sí. I la coneixia molt la Coloma Serós, que aquella també va fer part del meu comboi, la Coloma Serós. La Coloma Serós és una mestra de Lleida. Una mestra de Lleida, sí. Hi havia la Carmen Cuevas, la Coloma Serós, la Rita Pérez, que era una asturiana que li havien fugiat el seu marit i el seu fill. Hi havia la Sole, hi havia la Perramon, la dona del pintor Perramon, i jo, en aquella barraca. I a l'altra barraca del nostre comboi, la 32, no sabem els que hi havia perquè es va declarar el tifus, van estar sempre tancades i no van poder veure mai. I per ser una vegada vaig passar pel camp i vaig voler veure qui hi havia allí, i una capa m'ha donat un cop de bastó al cap per qual me'l trenca. Perquè em van dir les companyes, no ho facis mai d'anar sola pel camp perquè et poden agafar per qualsevol cosa. Com era la vida al camp? La vida al camp era horrible. És a dir, nosaltres encara ens deien que a la quarantena era la vida de xató, com diuen els francesos, la vida de castell, perquè no sortíem més que fer el recompte, l'apel que diem allí, davant de la barraca. I estàvem una hora i ens quedàvem gelats. Naturalment feia un fred terrible, però després estàvem tot el dia a dintre, ofegant-nos, perquè érem el doble de dones que havíem d'estar dins una barraca. I cada barraca podia contenir 200 dones i n'hi érem 500. Aleshores allò era un aire viciat, a més no podíem estar més que, a la nit no podíem entrar més que al puesto de dormir. En el dia ens havíem d'estar totes en un menjador. Ens assentàvem cadascú al seu torn. Un estava sentat, l'altre de peu per poder anar descansant. I francament jo tenia una moral bastant, no tinc vergonya de dir-ho, que vaig tenir un moment de depressió nerviosa que jo em veia que allí m'anava a morir de seguida, perquè tot i no fent el treball, doncs ja em veia que allò era una cosa espantosa. Tot negre, tot verd negre, els corbs, diuen Ravensbrück, vol dir pont dels corbs, i n'hi havia per mils de corbs que cantaven, estaven atrets per l'olor de la carn, cremada humana per l'olor de cadaverina que hi havia sempre constantment. Era una cosa que t'agafava la gola així que arribaves al camp. És una cosa indescriptible el que feia aquella xemeneia, aquell fum de nit i dia, aquella flama tan gran que sortia de les coses que estaven cremant-se. I escolta, Neus, si els ideals del nacionalsocialisme en el qual hi van creure tant els nazis i els SS, menyspreava la dona i deia que la dona només servia per les criatures i per la cuina, per procrear. Com és que va haver dones que s'ho van creure, això? Com és que va haver dones que van ser capos o dones SS que van fer de botxins de vosaltres i us van martiritzar? Per què? Pues perquè havien acceptat l'ideal socialista. I cal dir que les dones que es posaven als SS voluntàries eren les dones de baixa categoria, des del punt de vista moral. Però com ho podien acceptar si al mateix temps la ideologia nazi les menyspreava? Elles les havien acceptat, elles inclús sabien que hi havia dones que havien escollit dones solteres guapes que les feien procrear pels SS per fer una raça ariana que deien gran, la raça ària per a poder dominar el món sencer, i llavors feien procrear aquestes dones més guapes, més fortes d'Alemanya, i elles no eren conscients i estaven contentes d'això. O sigui que aquestes dones, aquests botxins, eren mascles en el pitjor sentit de la paraula, eren... Bueno, jo no posaria que són pitjors els mascles que les femelles. Quan una femella és dolenta és tan dolenta com un mascle, no hi havia diferència. Hi havia una diferència és que, naturalment, sent oprimides, llavors aquella opressió que, malgrat inconscientment sentien, perquè no podien fer res, no podien ser mai un cap de camp elles, sempre estaven baix les ordres dels caps SS homes, llavors aquella opressió ens la feien passar damunt nostre. I llavors, clar, teníem l'opressió de ser esclaves, de ser deportades i a més de ser dones, i vigilades constantment per dones que eren dones ferotges. No eren dones que tenien cap sentiment ni cap sentit de la moral.
Hitler també una vegada va dir que intentarien o estalviarien aquella guerra a les criatures i a les dones. Malgrat això, van morir moltes criatures a les cambres de gas, criatures jueves, gitanes, poloneses, txeques, etc. Tu vas veure criatures? Sí, jo teníem al davant de la nostra barraca, hi havia la barraca de les mares i dels nens jueus. I pobrets havien de pujar, després ja ens van fer anar a la plaça de la Pel, que diuen Apel Plats, que és l'entrada del camp, que és immens, i aleshores aquestes dones estaven a part de nosaltres, amb els xiquets a la mà, i pobrets, semblava que els que portaven els braços tenien coneixement, no ploraven perquè sabien que venien els SS i els pegaven a les seves mares i amb ells. I allò era horrorós perquè els teníem davant de la nostra columna, i allò era horrorós veure aquelles criatures. Com em va xocar molt també que hi havia moltes criatures que trobaven normal jugar amb els carros dels morts. No tenien altres joguets que els carros dels morts. Quan jugaven allí, i jugaven a CSS i jugaven a coses d'aquestes. S'havien habituat a la vida del camp? S'havien habituat. Eren criatures. Eren criatures. No sols han mort les càmeres de gasos. Moltes vegades van fer sèquies molt grans i que els havien ja embebit d'essència, i els deien als nens que baixessin a baix, els donaven caramels, baixeu baix perquè hi ha un bombardeig, i els pegaven foc i els cremaven així, aquests xiquets. Van desaparèixer molts així. Tu dius que vas anar amb un comando a part del camp central de Ravensbrück. Com estava enfocat allà el treball? Jo voldria parlar d'una visió del camp de Ravensbrück. Vaig veure una dona electrocutada. I després, mentre no estàvem amb un comando qualsevol de treball, malgrat tot ens feien treballar a la sorra, en fi, a l'arena, a posar un munt d'arena i tornar a posar el cap, per a cansar-nos durant tot el dia, o anar a dessecar els pantanos on l'aigua fins a mitja cama gelada. Però si no ens posaven en cap comando de treball, teníem una por molt grossa perquè ens podien escollir per anar a penjar detingudes. I llavors el primer pensament que em va vindre a mi vaig dir, si mai em toca una cosa així, jo m'escaparé i em tiraré les fils ferrades perquè jo no puc penjar una altra companya meva. No puc ser butxí d'una altra companya meva. En el teu camp vau fer una cosa bastant insòlita en tota la història de la deportació, o sigui, vau fer una vaga de no cobrar. Els alemanys pagaven amb petits, com una mena de segells, o sigui, una moneda interna del camp, que era molt poc, com es fa també a les presons, i en molts camps els deportats quedaven aquells diners per despendre'ls en petites ximpleries que moltes vegades no servien per res. Ara, vosaltres vau arribar a fer una vaga de no cobrar. Com ho vau fer, això? Com us vau posar? Ens ho van proposar quan vam tornar del camp després de 12 hores de treball. Ens van fer estar, a vegades estàvem 1 hora o 2 hores de peu, després que havíem fet les 12 hores esgotadores de treball. I ens van proposar això, i vam dir que nosaltres no cobràvem, que nosaltres no havíem anat allà a treballar per ells, voluntaris, nosaltres érem enemigues del Reich. Nosaltres érem resistents, perquè nosaltres no acceptaríem mai diners d'un treball que nosaltres estàvem obligades a fer per força. I llavors ens van pegar, ens van pressionar, ens van estar allí 2 o 3 hores, però nosaltres ens vam negar. I només hi va haver 2 o 3 dones que havien anat al treball voluntari, que també ens van portar allí, no sabem per què, i aquelles van cobrar i després van donar compte que era un engany, era una befa, perquè el que van poder comprar no era res, el que li van deixar comprar una mica de pasta de dents, no li van deixar comprar el raspall per a fregar-se, o el que li van donar una mica de sabó, no va tindre dret a comprar, o el que li van donar una capsa de sardines, una capsa podrida, que era una befa, de més. Però ells volien atestiguar per a fer veure després que nosaltres hem sigut voluntaris i que havíem treballat per a cobrar. I nosaltres ens vam negar. I això també va passar a Leipzig, precisament, se'n va donar compte una noia espanyola, la Mercedes Núñez, i va avisar que els havien anat, però no sabien per què, no sabien què volia dir. Llavors va avisar de seguida i totes els van tornar. Això també va passar en un altre camp. Això era a Oleixen, quan ja depenia de Flossenburg. També estava muntada tota la ideologia nazi en els camps de la deportació per a degradar la persona, moralment i físicament. Us anaven degradant a poc. S'ha parlat molt de les famoses seleccions de dones en què se les despullava a totes, se les mirava ben mirades i les que
servien, o les que no eren capaces de lluitar en contra d'això eren enviades com a prostitutes. Tu recordes una selecció on vas tenir un enfrontament molt especial amb una d'aquestes botxins, amb la Graf, quan et volien prendre la lligacama? Despullades totes hi han passat. En un corredor havien de passar totes despullades. Jo em recordo que aquell dia tenia les meves regles. No tenien dret ni a portar una protecció. Res. I a mi em van seleccionar perquè em van trobar molt prima. I havien pensat que era tuberculosa. Em van cridar. I les companyes van pensar que passaria a la ràdio. I em va dir de seguida, com que no sabia l'alemany, em va dir, si et diuen gut arbeiten, volia dir bona pel treball, ens ho dius, serà que està salvada. I si no sents això, ens ho dius de seguida que procurarem amagar-te. I vaig passar, i passava davant meu una dona, pobra dona, que la passa de pits i tenia com a clots. I jo dia, jo no estic com a nyonya d'estar tuberculosa. I efectivament, l'infermera que estava allí va apuntar, va dir gut arbeiten. I vaig fer un salt, vaig anar corrents, gut arbeiten, allà totes les companyes plorant d'alegria. I va ser una de les meves impressions, normalment vaig tindre molta por aquell dia, perquè si m'haguessin vist que era tuberculosa o més que hagués tingut un atac als pulmons, hauria passat immediatament a la càmera de gasos. Però tu, també aquesta vegada que explicava que et vas enfrontar amb la Graf, va ser perquè... No va ser la Graf, va ser la Graf i la mosca mel, que diuen els francesos, que és la mosca mel. Sí, que era l'altra SS. L'altra SS, que havia sigut bona amb nosaltres primer, perquè, en fi, bona, no havia sigut tan dolenta perquè era la querida d'un francès, però quan el francès la va deixar, doncs després ens la vam carregar. Hi ha una tia que portava unes pedes molt grosses que el que més li agradava era buidar els ulls de les dones. I a mi uns dies que vam tornar de les dutxes, em van tornar a despullar i em van trobar unes lligacames, però no teníem dret de portar lligacames nosaltres, però clar, ho portàvem mig bé, ens havíem de lligar com podíem. I em van donar una perissa fenomenal, però fantàstica. I llavors jo em recordava de Reynal que em deia, quan te peguin, quan te torturen, tu odi el teu enemic i suportaràs el suplici. I jo aquell dia hi pensava, en aquells moments hi pensava, les odiava a mort, i a més em va sortir espontàniament tots els renecs del meu pare, i les deia en català. Vaig saber tot el que deia, totes les males paraules. I les companyes totes ploraven perquè em veien que m'estaven matant, com qui diu, però em vaig fer com una pilota, saps? Com una pilota, anava donant voltes com una pilota i m'anaven pegant, però ja més protegia els meus ulls. I després em van deixar dalt i m'han tirat por. Però mentre elles me pegaven jo els vaig tornar a robar les lligacames. I quan m'han tagat la porta que les vaig deixar, doncs vaig començar a aixecar les lligacames. No me'ls heu pres, me les putes. I llavors les companyes ploraven i reien, perquè a la meva idea només era de venjar-me, doncs m'han pegat pels lligacames, però jo els prendré, i els vaig prendre. I després em vaig tapar amb la manta perquè el nerviosisme em va guanyar i vaig fer tant de plorar, però em vaig tapar i les companyes em van dir respecte. Tu que has arribat a veure tota aquesta desolació, la mort de prop, tu que has patit fam, que has vist morir tanta i tanta gent, com sobreviviu dins del camp? Quina era la vostra moral? La nostra moral era voler tornar. Voler tornar per poder contar al món el que podia arribar a ser un home educat amb una ideologia tan salvatge com el nazisme, com el feixisme. Com un home agafant el petit es pot transformar en una fiera. És a dir que nosaltres volíem viure perquè teníem ganes de viure, perquè volíem lluitar, perquè vam continuar lluitant al mateix temps dins del camp, entre les mans de les fieres aquestes. I aleshores, doncs, una paraula d'afecció, un bulo de vegades, dient que la guerra anava millor del que no anava, que s'aproximava a la fi, o que havíem fet un somni, que havíem somniat sabates, doncs volien dir que ens n'anàvem, i ens ho creiem tot, ens ho fèiem veure que ens ho creiem, però això ens donava moral. Hi havia solidaritat entre vosaltres? Molta. A més, éreu gent amb diverses ideologies i diverses creences. Sí, hi havia moltes catòliques, hi havia socialistes, hi havia gaullistes, hi havia moltes comunistes. I amb les catòliques, tu que no creus en Déu, t'hi venies amb elles? La primera amiga que vaig tindre al camp va ser una dona catòlica, que no em recordo el nom, era una barona, i que va morir al cap de 8 dies perquè va agafar una pulmonia. I la van portar al Revir,
d'això i A la infermeria. a la infermeria i es va morir. I vau celebrar el darrer Nadal juntes? No, amb ella no, perquè se va morir, No. però amb les catòliques del camp d'Oleixen, entre ells hi havia la filla de l'almirant L'Herminier, que va ser la germana del que va abordar la flota de Toulon. I elles no estaven sorpreses de que vosaltres les ajudéssiu a elles i... No, elles van ser molt solidaris amb nosaltres perquè nosaltres ens vam organitzar, les comunistes ens vam organitzar d'una manera una mica inclús perillosa i elles ens van protegir, elles ho sabien i elles no feien res que nosaltres no ens consultessin a nosaltres. I ens vam avendre amb el treball, és a dir que al treball procuràvem estar plegades una catòlica i una comunista o una dualista. No hi havia diferència, ens sentíem germanes totes igual. Recordes el que et va dir aquella catòlica? Sí, això era el dia de Nadal, vam fer un pessebre, vam fer uns dibuixos, vam fer unes estampes molt maques i jo també vaig col·laborar en la meva manera com vaig poder a preparar aquest altar. I a demanar, la meva amiga, que sempre la que feia d'això de les festes, la que pregonava les festes, va demanar, que també era comunista, que també era atea, va demanar que fessin silenci totes perquè les catòliques anaven a dir una missa sense comunió. I després vam fer un sopar, amb el poc que ens havien donat, doncs ens vam fer una petita festa, cadascú al seu grup, i una comunista, una catòlica em va vindre a donar les gràcies. I em va dir que, naturalment, que agraïa molt el meu gest, no sent catòlica, que jo havia fet això, però que a mi em compadeixia perquè per amb elles, els catòlics, era més suportable la deportació perquè tenien Déu, esperaven en Déu, i que nosaltres no teníem res i que ens compadeixia a nosaltres. I jo li vaig dir que no es tenia que compadeixer per a res, perquè jo, com a Déu, tenia amb ella, i a l'altra companya, i a totes les companyes, a les que creien, a les que no creien, a les que eren protestantes, a les catòliques, a les que no tenien cap religió, i que per consegüent per a mi el Déu eren les meves companyes, i que per tant era això el que em donava la força, precisament perquè podia fer quelcom per a aquestes companyes, això el que m'ajudava a viure. Quan us van alliberar, quan ja es va acabar tot aquest terrible malson, tu et vas sentir alliberada? No, ni m'hi sento encara. Què significa haver passat la deportació ara? Quines són les xacres que patiu vosaltres? Doncs si diguéssim xacres físiques, no podem parlar-ne perquè no es veuen. Però la vida física és molt dura també per a vosaltres. Precisament, però és molt dura però no es veu. Un deportat i una deportada ha de fer esforços sobrehumans per aparèixer un ésser normal. Ha de tenir una força moral tan forta com teníem al camp. Al camp la vam haver de tindre per poder sobreviure amb la solidaritat i aquesta moral que ens va ajudar a poder escapar les poques que ens vam poder escapar i qüestió de sort. Però després per viure una vida normal, per educar els nostres fills que no pateixin dels nostres sofriments físics i morals, doncs hem de fer uns esforços constants que només els deixem quan ens endormim. Però quan dormim revenen aquells somnis, aquells fantasmes del que hem passat. I jo, aquests somnis i aquests fantasmes han sigut terribles per mi fins a un cert temps, en què una amiga em va fer explicar tota la meva vida de deportada, que sempre m'hi havia resistit perquè no l'havia explicat mai a ningú, i jo sempre somniava que el que jo havia passat ho passaven els meus fills, i això era horrorós, era insuportable, i em despertava a vegades plorant, em passava a vegades mitja hora sense saber on estava. Jo estava al camp però veient els meus fills, i això era terrible. Però malgrat tot, tu, quan vas ser alliberada, en 1945, vas continuar lluitant i amb les teves companyes a França somiaves en tornar. Com sempre, i a més tenim esperança, sempre tenim esperança que aviat tornaríem, perquè mai podíem pensar que després del que havíem fet durant 32 mesos i tot el que havien fet els espanyols en tots els fronts d'Europa i a l'Àfrica, que nosaltres continuaríem tants anys encara a l'exili i amb tants anys de companys a la presó i tants fusellaments. Per exemple, ara veiem una fotografia, em sembla que era l'any 45 o 46, no? 46. A 46 a Tolosa, que precisament que tu ets la noia de la dreta que està somrient, que no sembla que hagis passat per l'infern dels camps d'extermini, i la noia del mig és la filla del noi del Sucre, d'en Salvador Seguí.
Tu dius, sents odi encara? Aquest era el grup departamental de la Unió de Dones de Catalunya. Aquestes quasi totes van ser resistents. I no, jo no he sentit mai odi. Hi havia companyes que als moments de desesperació deien s'hauria de suprimir fins als petits. Jo deia, mai de la vida. No oblidem que els primers moradors dels camps de concentració han estat els antifeixistes alemanys, i tenim germans a Alemanya. I si la gent d'Alemanya són així és perquè els han educat malament. Per conseqüent, nosaltres no podem tindre això. Jo no tinc idees de venjança, però jo penso que no s'ha fet justícia. Perquè aquests homes i aquestes dones que van fer aquest genocidi, que van matar tants milions de gent, que van destruir tants pobles. Per exemple, la Unió Soviètica van morir 28 milions d'habitants de la Unió Soviètica, que van destruir porcions de terra de la Unió Soviètica tan grans com la França, que van matar tantes dones i tants homes de tots els països d'Europa. Milions. Aquests homes van fer un atemptat contra la humanitat, van ser uns genocidis. Per conseqüent, això no es pot comparar amb un altre crim. Un crim passional es pot perdonar per una cosa fredament calculada, fer morir amb aquests martiris, amb aquestes tortures horroroses, en què fer morir la gent, en què a cops de bastó els han matat. Jo he vist matar una dona amb cops de bastó davant meu, per una SS, precisament, una francesa, o no recordo de qui era, però la vaig veure que la va matar, no sé si es va tornar a reviscolar, però la vaig veure morta per terra. Tot això no es pot comparar amb un altre crim. Estava organitzat, era un crim organitzat. Llavors això no es pot oblidar. I no creus que la millor manera de combatre tot això és sabent-ho, és anant a les escoles, és explicant-ho contínuament perquè no ho oblidem mai més? Això s'ha pogut fer a França, però a Espanya no ho hem pogut fer fins ara. Però ara que el rei Joan Carles I s'ha recordat dels republicans deportats morts al camp de Mauthausen, ara potser és el moment que en comencem a parlar i recordem sobretot totes les generacions que hem hagut d'estudiar els llibres, que ho sapiguem perquè no torni a passar mai més. Jo penso que nosaltres tenim l'obligació. A vegades tenim l'impressió que ens fem pesats. Hi ha certa gent que quan ens escolten sembla que siguem la consciència de la seva mala consciència i ens parem de parlar. Però nosaltres som uns testimonis perquè no volem que això torni a passar en cap puesto. I desgraciadament està passant. Mirem Xile, Argentina, Brasil i altres puestos que estan més prop de nosaltres. És que el nazifeixisme no s'ha acabat, malauradament. Continua. I això és un perill. I no voldríem que les noves generacions ho coneguessin. El temps se'ns ha fet curtíssim, han quedat milers i milers i milers de qüestions al sac. Només ja per acabar, podria preguntar-te si, malgrat tot, ha quedat algun record agradable de la teva estada al camp. Sí. Precisament el dia 8 de març de 1944, al camp de Ravensbrück, uns aviadors soviètics, potser també hi havia alguna aviadora, perquè també hi havia, van vindre a sobrevolar el nostre camp. En aquell moment hi trobaven 15.000 dones. Ens van volar al camp durant mitja hora, amb la deca que quasi els tocava, i ens feien buits amb fum, saludant-nos nosaltres que estàvem fora del món, saludant a les dones que lluitaven contra el feixisme, lluitàvem contra les forces del mal pel triomf del bé. Llavors van ser aquests soldats soviètics, aquests combatents soviètics, que igualment, com les dones soviètiques soldades del camp, que es van portar tan dignament i ens van donar lliçons de tanta moral, aquests soviètics ens van donar una lliçó de fraternitat i de combativitat tan gran que ens va aixecar tota la moral del camp. Llavors jo no puc oblidar-ho, i jo aprofito al mateix temps per agrair a aquests soviètics i a totes les dones de tots els camps que van ser solidàries unes amb les altres i per saludar les dones que van patir aquí a Espanya i que encara pateixen, encara hi ha repressió, és a dir, que encara no hem aconseguit l'amnistia i que aquesta ha de ser la nostra lliçó, lluitar per l'amnistia i perquè això no pugui tornar a passar mai més. Moltes gràcies, Neus, per haver vingut avui i haver estat entre nosaltres. Gràcies.